Hola a tothom, benvinguts al quart vídeo del meu diari d'aprenentatge. Avui us explicaré la meva reflexió sobre els pitchings dels meus companys. Us argumentaré de menys a més puntuació, fins a arribar al meu preferit. Comencem. 6. Entre pisos. El projecte del Pere. L'he inclòs en el meu top 6 perquè destaca en ser l'únic format en obra de teatre. A més, és un projecte molt realista perquè té un pressupost controlat. No supera més dels 4.000 euros i aposta per incorporar actors amateurs. Aquest punt de donar visibilitat a nous talents em sembla un valor afegit molt important per al seu projecte. 5. Vida en el asfalto. Projecte del Joel. La història gira al voltant de dos germans d'una família adinerada que, en una lluita constant per ser el fill preferit, acaben ficats en una perillosa carrera de cotxes il·legal. Per què l'he triat? El projecte ha estat explicat molt bé durant la presentació del pitch. Crec que la producció pot ser molt divertida. També per l'estètica visual, que aporta el fet que sigui una família adinerada a Eivissa. He escollit aquest projecte perquè crec que puc aportar moltes referències narratives i visuals basant-me en la pel·lícula Nerf, Una vida sin regles, del 2016, que crec que encaixen perfectament amb el to que busca el Joel. 4. Proyecto Isla. El projecte de l'Ivan. La premissa ens situa amb un grup de persones atrapades en una illa. A mesura que es queden sense recursos i menjar, la supervivència es converteix en el centre de la trama, desencadenant una sèrie de conflictes. Encara que l'estructura de supervivència en una illa em pot recordar altres històries, el que m'ha convençut són els objectius morals d'aquesta narrativa. M'interessa com es tracta la condició humana quan es porta al límit. És un projecte on la tensió narrativa és clau. 3. Bloody String. El projecte de la Leire. La història segueix a la Ruby, una estrella del teatre que busca la perfecció absoluta creant diferents personalitats. Entra en una espiral d'autodestrucció i aïllament, però al final, després d'un procés de dol i teràpia, aconsegueix recordar el seu veritable nom, Avery, i torna als escenaris sent ella mateixa. L'he triat perquè tinc una connexió especial amb el projecte de la Leire. Vaig poder valorar-lo prèviament i posar millores. La Leire ha sapigut implementar molt bé aquests canvis al pitching final. Veure aquesta evolució em motiva molt i trobo que seria un projecte molt interessant en el qual treballar. 2. Thundershape. Projecte de la Irene. Estem davant d'una peça de stop motion centrada en el suspens i el terror. M'ha semblat molt xulo, ja que ha estat l'únic projecte centrat en la tècnica de l'stop motion. És cert que té un pressupost elevat, ja que la creació de les titelles requereix professionals especialitzats. I en si l'stop motion demana temps i treball. Tot i així, crec que la qualitat del projecte justifica el pressupost que es necessita. M'atrau molt la idea en participar al projecte precisament per la complexitat tècnica i artesanal que requereix. Número 1. Pulse Festival, el projecte del Jordi. És una proposta molt sòlida per a la creació d'un festival de música llatina. L'he triat principalment perquè ha estat l'únic projecte centrat i enfocat en un festival de música, cosa que li dona caràcter únic respecte a la resta de projectes, que eren ficció. Personalment, crec que el meu perfil pot encaixar molt bé en l'equip d'organització i producció d'aquest esdeveniment. La claredat d'aquesta proposta m'ha fet posar-li un 10. Aquests han estat els 6 projectes que m'han cridat més l'atenció. Com heu vist, hi ha molta varietat, des del teatre, passant a l'stop motion fins a un festival de música. Jo pensava que serien més curtmetratges i llargmetratges, centrat en l'audiovisual. Però crec que hi ha molt de nivell a classe i m'agradaria col·laborar en qualsevol d'ells. Gràcies per veure el vídeo. Ens veiem en el pròxim.